Els Pirineus de Catalunya són un espai que concentren tot el que és important per mi en aquesta vida. I és un t'aixeques pel matí i dius, quina sort, no?, d'estar aquí. Les grans ciutats et fan molt tenir una visió focalitzada, mentre que els espais oberts és més angular. És que és espectacular, ja només el silenci, el ritme de vida. No ho fem aquí slowly, aquí fem les coses a plairet. És fer les coses amb plaer, amb amor. Aquesta seria la paraula que hauríem d'aplicar cada dia de la nostra vida, no? Que és a plairet. Tots els territoris de Catalunya són bonics, però els Pirineus tenen aquesta cosa arrelada, potser perquè estem més aïllats. Som més tancats, en certa manera, però això també ens ha fet preservar més aquesta cosa més nostra. Si tu estàs enamorat d'un lloc, el vols cuidar, és que no hi ha un altre. Content, orgullós, agraït de pertànyer aquí, no?, en aquest lloc, amb aquesta cultura, tradició, història. És a dir, hi ha llocs on pots fer moltes coses, hi ha llocs on simplement només sent. És fantàstic. El Pirineu, les cançons, la dansa, explica un món de muntanya. Parlen d'històries que passaven aquí. Que moltes vegades feien enamorar a les persones després al poble. La música, l'ambient, l'entorn, que és com molt màgic. El meu propòsit és donar valor a lo petit i desconegut. Natura, llengua, cultura, coses que en un món tan ràpid com vivim avui són imprescindibles. Cal mirar petit, cal enamorar-se de les coses, cal no passar per sobre, sinó, ostres, donar-li la profunditat que se mereixen. Si parléssim de biodiversitat als Pirineus, és una passada. Podem trobar des d'espècies que venen d'un origen tropical fins a altres espècies que venen de zones més boreals. Total, m'agrada compartir la meva terra amb la gent, ja sigui de zones properes o llunyanes, no? M'agrada compartir tot allò que ens fa autèntics i diferents. És que sense cultura no som res. Aquí diríem que les comunitats que han estat vivint en aquests pobles durant tots aquests segles han preservat les seves esglésies perquè eren les úniques que tenien. Formen part del teu dia a dia. Visc en un poblet molt petit de la Vall de Cardós, som 12 habitants i és el poble on han nascut i he criat els meus fills. I realment estem acostumats a ajudar-nos quan fa falta. Té coses de la vida actual i coses de la vida de fa anys. Llavors, nosaltres sempre diem que aquestes pedres les ha tocades milers de persones al llarg de la història, però són com una catedral, que al llarg de tota la història les diferents generacions les han anat arreglant, perquè eren necessàries per aguantar aquesta terra. Puc moure'n en el medi natural tot l'any i d'una forma extraordinària. Puc desenvolupar totes les activitats que són de riu, de muntanya, esquiar, córrer, anar en bicicleta, caminar. Ens agrada explicar la versió més bona dels Pirineus, la versió que ens apassiona, la versió local. És a dir, buscar racons, conèixer la gent i la forma en la que vivim aquí, sí? Que no sigui només faig una activitat i marxo, sinó ens agrada molt explicar el Pirineu del que ens hem enamorat. Va haver una vegada que em va dir un nen que per veure això podia veure amb una foto. Ha sigut l'única vegada que m'ha frustrat una mica la meva feina, no? Concretament va ser aquí a la Via Ferrata, quan van arribar i van veure la Vall de Núria des d'aquí nevada. Llavors va dir, vale, no, millor veure-ho així que no en foto. Quan era adolescent volia fer el món un lloc millor i ara em fer el món un lloc millor ja estic contenta. Però si sóc capaç de transmetre-ho perquè altra gent també ho pugui fer, doncs seria perfecte. Jo trobo positiu, no?, que algú que vingui de fora de turisme pugui conèixer les nostres músiques, les nostres danses, les nostres arrels. Fas que aquella persona,
connecti més ràpidament amb el català, amb el Pirineu i amb el territori. I és tan maco. Tan maco. Sí, sí.